Hola, bon dia des de la piscina municipal d'Amposta. Avui, dia 9 de maig del 2021, quan són les 9 i 38 minuts del matí, comencem esta emissió en directe en què podreu veure la primera trobada territorial de natació Terres de l'Ebre dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya 2020-2021. És la primera transmissió que fem en streaming des del Consell Esportiu del Montsià d'una prova de natació. Esperem que tot vagi sobre rodes o sobre l'aigua, que tot funcioni perfectament. Ara encara no ha començat la competició, falta escassament uns 22 minuts per a que comenci les proves. Ara estem en un estor d'escalfament, en concret estan escalfant ara mateix el club de l'AME de l'Ametlla de Mar. En total participaran diferents clubs, tant del Baix Ebre com del Montsià, que us anirem explicant al llarg del matí d'avui. Al moment d'entrar, primer la temperatura, el rentat de mans, no? I després anàvem a canviar dins, a l'interior dels vestuaris. I quan acabem de canviar, trauen totes les seves pertinences i les col·loquen a espais ubicats i controlats que tenim tant a l'interior de la piscina municipal com en la piscina exterior. Evidentment, dins només poden estar quatre sèries dels nedadors, la resta han d'estar o fora a la piscina exterior o dins de la grada que està habilitada. Per tant, bueno, tot un seguit de mesures, no, que fan que aquesta competició pugui ser segura. Bé, per últim, com a preparador de l'escola, Mestre Agustí Barbera, bueno, com heu viscut estos mesos? Com heu pogut retornar als entrenaments i tot això? Bueno, pues complicat. Nosaltres com a centre i com a escola el que fem és potenciar l'esport escolar, promoure activitat física en les edats més avançades, i evidentment portem temps sense practicar la natació. Però bueno, pensem que com a entitat, com a escola, hem d'estar presents també dins de les competicions, dins d'aquestes trobades escolars, i per tant, pues, bueno, no vam dubtar i hem portat una petita representació de cada un dels nivells i cicles per a poder participar. Molt bé, doncs Marc Fornors, moltes gràcies, regidor d'Esport de l'Ajuntament d'Amposta i també un dels preparadors dels clubs que participen avui aquí a la piscina coberta d'Amposta. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per la feina. Bé, passa un minut de les 10 del matí, està a punt ja de començar esta prova, primera trobada territorial d'entrenació Terres de l'Ebre, els Jocs Esportius Escolars de Catalunya, que us estem referint, que és el Consell Esportiu del Montsià, en sèries individuals i relleus, i bé, com heu pogut veure fa un momentet, doncs estem esperant ja que comença la sèrie 1, Martí García Llambric i Nil Duran Camí. Ja ho heu sentit, estan preparats al carril 4 Martí García Llambric i al 5 Nil Duran Comí de l'Ametlla de Mar.
estar a punt de sortir ja en estos 25 metres d'esquena, categoria per Benjamí masculí. De moment estem bé, que van prou igualats els dos nedadors que comencen esta matinada, el Martí i Nil, tots dos de la cala de l'Ametlla de Mar. Bé, ho acabem de sentir per megafonia, se prepara la sèrie 2 de 25 metres d'esquena per Benjamí masculí i els carrils i els noms ja en el següent. Nikita Chepchenko, que és de l'escola de natació Win, el carril número 2 per a Pol Villar Alucha de l'Agustí Barberà, el número 3 Marc Estefaggio de l'escola de natació Win de Tortosa, el 4 i el 5 representant del club de natació Sant Carles de la Ràpita, Víctor Duatis Moras i Nil Gil Pérez, i els carrils 6, 7 i 8 per a l'escola de natació Win de Tortosa, amb el carril 6 per a Jan Vallribera Sánchez, del 7 per a Gorka Sarango Palacios i el 8 per a Eric Pérez Olteanau. Esta és la sèrie 2 del prebenjamí masculí, que ja està a punt de començar en la categoria de 25 metres d'esquena. Anem a veure. Sentint que hi ha alguna incidència que s'ha de resoldre a la taula dels jutges, dels tutors de joc, com s'hi diu en els jocs esportius escolars, i bé, s'ha cridat... Entrenadors de l'AME amb Milla de Mar o i del Club Nàutic La Ràpita a taula de secretaria. Ja ho heu sentit, la Milla de Mar i la Ràpita doncs, tenen alguna incidència que resoldre abans de començar la competició, que s'ha iniciat amb el Martí García i el Nil Duran de l'Ametlla de Mar. Estaven ja cridats els nedadors de la sèrie 2, que hem repetit ja abans, i bueno, hi ha hagut una incidència que s'ha de resoldre i això ha aturat la competició. Recordeu que estem retransmetent en directe des d'Amposta, avui 9 de maig de 2021, en la piscina municipal de sèries individuals i relleus, en la primera trobada territorial de natació de Terres de l'Ebre, que formen part dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya. Us diem abans de començar, mentre també escalfant, per si algú encara no s'havia incorporat, que avui tenim presència a l'Institut d'Escola Agustí Barberà d'Amposta, del Patronat Municipal d'Esports de la Ràpita, també del Club Nàutic de Sant Carles de la Ràpita, o Club Natació, més ben dit, després també el Club Natació Tortosa, l'Ametlla de Mar, que ja han tingut la seva primera participació, i l'Escola Cinta Curto i el Guin de Tortosa, tots dos. D'on hi ha més representació és del Club Natació Tortosa, 31 participants, seguit de l'Ametlla de Mar en 21, l'Agustí Barberà d'Amposta en 21, perdó, l'Agustí Barberà d'Amposta en 21, l'Ametlla de Mar 25, i després ja ve el Guin de Tortosa en 17 participants. Anem a veure si ja se reprèn la competició. De moment han vist que fins i tot els nedadors que estaven a punt als diferents carrils... Nedadors, preparats per prendre la sortida.
se n'havien anat i ara els tornen a quedar per a que s'incorporen als seus diferents carrils. Recordem que tenim el carril 1 a Nikita de l'escola natació Wind, el 2 al Pol Villar de l'Agustí Barberà, el 3 Marc Estefaggio de l'escola natació Wind, el 4 Víctor Duatis de Club Natació Sant Carles de la Ràpita, el 5 Nil Gil de Club Natació Sant Carles també, el 6 Jan Vallrevera. 25 metres esquena. Estàvem dient que amb el carril 6 tenim a Jan Vallrevera de l'escola natació Wind, després tenim el 7 Gorka Sarango i el 8 Eric Peret també de l'escola natació Wind, tots dos. Sortida en fals dels nedadors, en aquesta ocasió els de l'escola de natació Wind, que fruit dels nervis doncs, no se'n recorda que primer s'han d'agarrar on està el seu número de carril i quan toca el xulet llavors comença. Bueno, en fi, són els nervis de tornar a la competició després de tant de temps. Anem a veure si la persona encarregada, en aquest cas Miquel, dona ja la sortida de veritat. Ara sí que val. Estem assistint a la sèrie 2. Número 3. Nadaran. El carrer 2. Victòria i Sant Pau. El carrer 3. Marc Figueres. El carrer 4. Alexia Georgita. El carrer 5. Anna Martí Peruda. El carrer 6. Olaya Girobar Callau. El carrer 7. Loreti Formós Callau. Bé, s'ha acabat la sèrie 2. Repetim, carrer 2, Victòria Insalcable, carrer 3, Marc Figueres, carrer 4, Florentí Formós. Bé, ara començarà la sèrie 3 de 25 metres esquena per Benjamí Femení, ho hem sentit per megafonia, ho repetirem nosaltres per si no vos queda clar i a més afegirem l'equip. En el carril número 2 tenim a Victòria Insaurralde Malgarejo de l'Agustí Barberà d'Amposta, al carrer 3 nedarà Mar Figueres Estrada de la Mella de Mar, al carril 4 Alexia Georgi Guita també de la Mella, al carril 5 Anna Martí Beguda també de la Mella de Mar, al 6 Olaya Ginovar Callao també de la Mella de Mar i per últim al carril número 7 tenim Angareti Goretti Fornós Gallard de l'Agustí Barberà d'Amposta. És la sèrie 3 en 25 metres esquena en categoria pre-benjamí femení. Tenim ja les nedadores a punt, esperant que se'ls doni la senyal perquè puguen llançar-se a la piscina, col·locar-se en la postura adequada per a començar aquesta nedada d'esquena de 25 metres en categoria prebenjamí femenina i que correspon al primer cicle de primària, al cicle inicial, xiquets, i en aquest cas xiquetes, que tenen 6 i 7 anys. Salten a la piscina, agafen la seva posició, cada un al lloc on està el seu número de carrer i tot seguit veurem ja aquesta sèrie 3.
Bé, i si no em falla la vista, i el que hem pogut veure sembla ser que el carril 6 ha sigut el que ha arribat primer. Bé, ens han anunciat per megafonia ja la prova de Benjamí masculí en 25 metres esquena. Tenim la sèrie 4, al carrer número 3 està Kilian García de l'Escola de la Natació Wynn, el número 4 Arnau Acuña Domingo i el número 5 Marc Blanc Otanciala. Tots tres són de l'Escola Natació Wynn de Tortosa. Sèrie 4 de 25 metres esquena, Benjamí masculí. Estan nedant pel carrer número 3 Kilian García, pel 4 Arnau Acuña i pel 5 Marc Blanc, tots tres de l'Escola Natació Wynn de Tortosa, molt igualats de moment. Bé, primera posició per Arnau Acuña de l'Escola de Natació Wynn de Tortosa en estos 25 metres esquena, categoria Benjamí masculí. Ho hem sentit per megafonia, repetim nosaltres, sèrie 5 ara mateix, i tenim al carrer número 1 a Eduard Justín Bobú de l'equip de Sant Carles de la Ràpita, el club natació. Al número 2 Raül Domintrascu de l'Agustí Barberà d'Amposta. Al carril 3, al carrer 3 més ben dit, Eduard Birdan de l'Escola de Natació Wynn de Tortosa. Al número 4 Said Abagdad del club natació Tortosa. Número 5 Miquel Albacar Caubet, també del natació Tortosa. Al carrer número 6 Martí Ferri Rodríguez de la Mella de Mar. Carrer número 7 per a Nil Enagi Ibáñez del club natació Tortosa. I carrer número 8. Els nedadors de la sèrie anterior són uns altres amb les mascaretes a les cadires. Els nedadors de la sèrie anterior teniu les mascaretes a les cadires, si es pot, acolliu-les. Acolliu les mascaretes a les cadires. Un segon. Bé, mos falta per comentar... Ens falta per comentar que el carrer número 8 està Hugo Palomo Adell, del Club Natació Sant Carles de la Ràpita. Comença la sèrie número 5 d'este Benjamí masculí esquena. De moment s'està destacant el número 6, que és en concret Martí Ferri, de la Mella de Mar.
Bé, del Benjamí masculí passarem al Benjamí femení, 25 metres d'esquina, serà la sèrie número 6, on tenim les següents participants. Al carrer número 3, la Blanca Forgàs Monclús, del Club Natació Tortosa. A la número 4, Paula Tomàs Filip, de l'Agustí Barberà d'Amposta. Al carrer número 5, Aina Blanc Albero, de l'Escola Natació Wind de Tortosa. I al número 6, Emma Dalmau Chamarro, del Club Natació Tortosa. De moment encara no els han cridat perquè ocupen les seues posicions, però esta és la que està prevista ara, la sèrie número 6 del Benjamí femení, 25 metres d'esquena, en els de xiquetes que estan cursant ja el cicle mitjà d'educació primària als diferents centres, en aquesta ocasió pràcticament totes de Tortosa i d'Amposta. Sèrie número 6. Nadaran. Al carrer 3, Blanca Forgàs. Al carrer 5, Aina Blanc. Al carrer 6, Emma Dalmau. Ai, no. Veiem que hi ha una baixa, que és la de Paula Tomàs Filip, si no he sentit malament, que no l'han anunciat al carril 4. Efectivament, la Paula és baixa d'última hora de l'Agustí Barberà d'aquí d'Amposta, o sigui que tenim nadant, o tindrem nadant al carrer 3 a la Blanca Forgàs del Club Natació Tortosa, al 5 a l'Aina Blanc de l'Escola Natació Wind de Tortosa i al 6 la Emma Dalmau del Club Natació Tortosa. Estan ja a les seues posicions esperant que donin el senyal per a llançar-se a l'aigua i després per a adoptar la posició d'esquena i començar esta sèrie 6 de 25 metres d'esquena categoria Benjamí femení. Bé, una vegada més el carrer número 6 sembla ser el que porta més sort i Emma Dalmau pues, ha sigut la...
Bé, seguim en la mateixa categoria, Benjamí femení. Hem vist fa uns moments la sèrie número 6 i ara han cridat els nedadores de la sèrie número 7, que s'ha quedat molt reduïda. En principi hi havia previst que participessin 8 xiquetes, però al final, com heu sentit per megafonia, només n'hi hauran 3. En concret seran al carril número 4 la Mònica Alcántara Marías de la Mella de Mar, al carril número 6 Mònica Alcántara Marías, ho he dit malament, me sembla, al 6 Marta Alcántara Marías de la Mella de Mar, i al 8 Mel Altadill Poi del Natació Sant Carles de la Ràpita. Bé, pareix que la nedadora número del carrer número 8, Mel Altadill, està prenent una miqueta de distància i veurem si al final serà ella la guanyadora. Bé, i ara estarem a punt de passar a l'alevi masculí en categoria d'esquena, per tant se recorreran 50 metres, per tant és anar i tornar a la piscina. Els participants, anirem repetint a mesura que la megafonia mos ho permetisca. Tenim tres participants als carrers 4, 5 i 6. Al carrer 4 tenim a Joan Grau Galbé de l'Escola Natació Wind de Tortosa. Al carril número 5, Pol Gaseni Rebull de la Mella de Mar. I al carrer número 6, Joan Flors Palacios de l'Agustí Barberà d'Amposta. Estem veient la cursa de l'alevi masculí esquena, 50 metres, en què participen 3 nedadors, el carrer 4 Joan Grau, el carrer 5 Pol Gaseni i el carrer 6 Joan Flors. Bé, amb diferència ha arribat el representant de la Mella de Mar, el carrer número 5, Pol Gaseni Rebull, ha sigut el que ha arribat primer. De moment, bon paper de les nadadores i nadadors, en este cas de...
Bé, s'ha anunciat ara la sèrie 9 de la Levi masculí, també 50 metres esquina. Hi ha dos baixes respecte a la previsió inicial i els nedadors que correran seran, o que nedaran més ben dit, seran els següents: al carrer 1, Sergi Manuel del Vall, de l'Escola de Natació Wind de Tortosa; al carrer 2, Jacint Bel Arasa, de l'Agustí Barberà d'Amposta; al carrer 3, Leo Vega Talar, del Club de Natació Sant Carles de la Ràpita; al carrer 4, Fabrizio Serra Selchi, de la Metlla de Mar; al carrer 7, Nil Farnós Cacho, de la Metlla de Mar també; i finalment al carrer número 8, Pep Genovilla Salvat, del Patronat Municipal d'Esports de la Ràpita. Encara no estan tots els nedadors, me sembla, preparats, però bueno, aviat els cridaran ja per a que prenguin les seves posicions i es puguin tirar, llançar a l'aigua i preparar-se per a nedar estos 50 metres d'esquena avui aquí a la piscina municipal d'Amposta, des d'on estem retransmetent en directe des d'abans de les 10 quan se feien els escalfaments i de les 10 quan ha començat la competició, de la qual ara portem mitja hora. Comença la sèrie 9 d'estos albi masculí, 50 metres esquena. Tenim al carrer 1 a Sergi Manuel del Vall, el del Wind Tortosa; al 2, Jacint Bel; al carrer 3, Leo Vega; al carrer 4, Fabrizio Serra; al 7, Nil Farnós; i al 8, Pep Genovilla, a punt d'arribar ja al lloc que hauran de voltar per a tornar cap a la sortida. I el nadador del carrer número 8 ha sigut el que ha arribat primer, el Pep Genovilla Salvat, en representació del Patronat Municipal d'Esports de la Ràpita. Han vist la sèrie 9 d'alevi masculí, 50 metres esquena. Bé, ara passem a l'alevi femení, 50 metres esquena també, igual que el masculí que acabem de veure. Bé, com hem sentit, tenim al carrer 3 a la Jana Forgàs Monclús, del Club de Natació Tortosa; al carrer 4, Sofia Benauda Layuni, de l'Agustí Barberà d'Amposta; al 5, Laia Clua Queralt, del Patronat Municipal d'Esports de la Ràpita; al 6, Clara Ortega Gilabert, del Club de Natació Tortosa; i al 7, Joana Arevalo Revertet, del Patronat Municipal d'Esports de la Ràpita. Baixa és la que havia de nadar al carrer número 2, Ona Moreso Faigues de Tortosa.
comença ja esta sèrie 10 de la Levi femení en 50 metres esquena, amb la Jana de Tortosa al carrer 3, Sofia de l'Agustí Barberà al 4, Laia de la Ràpita al 5, Clara al 6 del Natació Tortosa, i al 7 tenim també de la Ràpita la Joana Arevalos. Sèrie número 11. Bé, i Laia Clua, que era el de la Ràpita, és la que ha arribat en primera posició en esta prova. I ara seguim a la mateixa categoria, l'Evi femení, en 50 metres esquenes. I ara tindrem la sèrie número 11, amb les següents participats. Al carrer 1, Dafne Cugat Morales, de l'Agustí Barberà d'Amposta. Al carrer 2, Berta Arnau Pérez, de Sant Carles de la Ràpita. Al número 3, Judit Acuña Curto, de l'Escola Cinta Curto de Tortosa. Al carrer 6, Berta Artiola Beltrán, de l'Ametlla de Mar. Al carrer 7, Martina Carmona Mayor, del Club Natació Sant Carles de la Ràpita. I al carrer número 8, Ariana Maria Nistor, de l'Agustí Barberà d'Amposta. Comença ja esta sèrie número 11 de la Levi femení d'esquena. En tenim al carrer 1 a la Dafne de l'Agustí Barberà, al 2 a la Berta de Club Natació Sant Carles de la Ràpita, al 3 Judit Acuña del Cinta Curta de Tortosa, carrer 6 Berta de l'Ametlla de Mar, al 7 la Martina del Natació Sant Carles de la Ràpita, i al 8 l'Ariana de l'Agustí Barberà d'Amposta. Cursa bastant renyida de moment, quan ja estan arribant als últims metres d'esta prova d'avui, sèrie 11. Sèrie número 12, 100 metres, esquena infantil masculí, carrer 1, Sergi Beltrán, carrer 2, Joan Fuster, carrer 3, Mike Alós, carrer 4, Anuar Enaixit, carrer 7, El Braza Torres. Seguim ara amb la categoria infantil masculí. Ara seran 100 metres d'esquena,
O sigui que és més distància, són dos vegades la piscina. I tenim al carrer número 1 Sergi Beltrán Ferrer, al carrer número 2 Joan Fuster Ferrer, al 3 Mike Alo Salvador i al 4 Anuar Enagi Ibáñez. Tots són del Club d'Atenció Tortosa. Al carrer número 7 tenim Eric Braza Torres de l'Agustí Barberà d'Amposta. Han començat ja a nedar estos 100 metres que na infantil masculí, que correspon als xiquets ja que estan cursant en aquesta ocasió la secundària obligatòria, el primer cicle. Tenen ara mateix 13 i 14 anys, estan nedant ja a la piscina municipal d'Amposta. Han pegat la primera volta i repetim, tenim el Sergi al carrer número 1, 2 al Joan Fuster, al 1, al 2 Joan Fuster, al 3 Mike Alós, al 4 Anuar Enagi, tots de Tortosa, i al 7 tenim a Eric Braza de l'Agustí Barberà d'Amposta. Giren els nedadors i encara ens queda un altre recorregut de 50, una mica més de 50 metres per arribar al final d'esta sèrie 12. Bé, i el nedador que ocupava el carrer número 2, el Joan Fuster Ferrer de Tortosa. Sembla ser que és el que ha arribat. Estem ja en competicions d'esquena, en la categoria d'esquena, en 100 metres. Hem vist la prova d'infantil masculí i d'aquí un momentet començarà la infantil femenina. Bé, anem ara per la prova de 100 metres esquena infantil femení, la sèrie 13. Les nadadores que està previst que participen són al carrer 2 Edel Meseguer Benet del Club Natació Tortosa, al 3 Paula Cavaller Domingo també del Natació Tortosa, al carrer 4 Laia Pons Meléndez de l'Agustí Barberà d'Amposta, al carrer 5 Paula Olivan Seoane del Club Natació Tortosa, al carrer 6 Núria Mas Forés també del Natació Tortosa, i finalment al carrer 7 Guian Riu de l'Agustí Barberà d'Amposta. Bé, disculpe la Guiam per aquesta pronunciació que no és massa adient, però bueno, la Guiam estarà amb l'Agustí Barberà al carrer número 7.
Bé, ja ho heu sentit, que s'incorpora també un cadet masculí en aquesta categoria eminentment femenina, l'infantil femení, que és el Jason Esteban Díaz València, de natació Tortosa, que nadarà al carrer número 8. Bé, estem assistint a la sèrie 13 de l'infantil femení 100 metres esquena, en què també tenim participació masculina. En este cas han fet un, al final ha acabat sent un grup mixte d'infantil femení, perquè si no el Jason Esteban Díaz pues, se quedava tot sol en la seva categoria. I bé, l'han passat a la sèrie 13, segons han decidit pues, des dels clubs participants. Estem ja, estan pegant la segona volta, han pegat ja la volta i anem a veure com queda aquesta categoria. Hi ha hagut un canvi de carrer, nosaltres hem dit que la William estaria al carrer número 7, si no recordo malament, i al final l'han passat al número 6 perquè pogués participar Jason Esteban. I Jason Esteban precisament ja acaba d'arribar a la seva destinació, al final de la seva cursa de 100 metres esquena. També hem vist que ha arribat la representant del Club Natació, perdó, la representació, sí, del Club Natació Tortosa, ho estic dient bé, al carrer número 3, Paula Cavallé també ha arribat. Bé, seguim amb 100 metres esquena, ara passem ja a la categoria juvenil masculí, ja els més grans, i tenim dos representats al carrer número 4. Tenim a Aitor Boyer Fornós, de la Mella de Mar, i al carrer número 5, a Mar Requena Ros, del Patronat Municipal d'Esports de la Ràpita. No és... I aquí tenim els més grans, el juvenil masculí, tenim dos representants a punt de començar, ja comença esta cursa de 100 metres esquena, correspon a la sèrie 16 i està nedant al carrer número 4 Aitor Boyer Fornós de la Mella i al carrer número 5 Marc Requena Ros de la Ràpita. Un duel molt igualat quan estan a punt de pegar la primera volta a la piscina municipal d'Amposta. 100 metres són els que han de recórrer, han fet els primers 50.
Veieu, G, avantatge per a Aitor Boyer de moment. Bona representació de la Mella de Mar. I l'Aitor, que està prenent distància en aquests últims metres, i pareix que serà el que arriba per davant del Marc Requena de la Ràpita. Sèrie número 17, el carrer 4, Maria Chavarria. El carrer 5, Maria Fabregat. Carrer 4, Maria Chavarria. Carrer 5, Maria Bé, està a punt de començar esta prova, última prova de 100 metres d'esquena juvenil femení, es correspon a la sèrie 17 i naden al carrer número 4 la Maria Chavarria Pérez del Club Natació Tortosa i al número 5 Maria Fabregat Lucena del Patronat Municipal d'Esports de la Ràpita. Molta igualtat entre les dues xiques del juvenil femení que estan nedant amb un estil d'esquena realment impecable, ho estan fent força bé. Pareix que agafa una miqueta més d'avantatge la Maria Fabregat, la de la Ràpitenca, que ara ja ha girat per a encarar l'últim recorregut d'anada i tornada a la piscina municipal d'Amposta, des d'on estem oferint esta prova avui en directe quan són les 10 i 55 minuts del matí d'avui diumenge, dia 8 de maig. I sí, estem a punt de confirmar esta victòria de la nedadora, la Maria Fabregat Lucena, del Patronat Municipal d'Esports de la Ràpita, que ha arribat per davant de la Maria Chavarria Pérez de Tortosa, que també ha fet un bon recorregut per la piscina d'Amposta. En aquestes proves que estan fent avui, que és 9 de maig, no és 8 de maig, com he dit abans. I així s'acaba aquesta modalitat d'esquena i ara passarem de les categories més xicotes fins a les més grans, com hem fet fins ara en aquesta ocasió de la modalitat de braça, tal com s'ha anunciat per megafonia. En primer lloc, com hem vist, com ha passat abans, tindrem els més xicotets que recorreran 25 metres i anirem augmentant la distància, 25, 50, 100 metres. Bé, com diem, començarem la modalitat de braça i ho farem en prebenjamí masculí, 25 metres, a la sèrie, és la sèrie número 18.
Bé, estem esperant a que comenci esta competició de prebenjamí masculí en 25 metres brasa. Ja hi ha canvis en respecte al que s'havia previst inicialment i per tant estan acabant d'ajustar qui anirà a cada carrer. Ara ja estan els xiquets preparats per saltar l'aigua i començar esta prova de 25 metres brasa. Bé, en principi les sensacions que nosaltres tenim que al carrer número 1 nadaria Nil Duran Comí de l'Ametlla de Mar, al carrer número 4, al carrer número 4 Martí García Llambric de l'Ametlla de Mar, després tenim al número 3 a Kilian Roig Carbó de la Ràpita. Després tenim Silenci, anem a donar la sortida a la primera prova de brasa de la categoria prebenjamí masculí. Tenim també a Xer Fibla Carbó de la natació de Sant Carles de la Ràpita, al carrer 5 Aleix Roig Carbó també de la Ràpita pel patró municipal d'esport, al 6 Marginestra Montoriu de la patró municipal d'esport de la Ràpita i al 7 tenim a Unai Borràs Cugat de la Mella de Mar. S'ha acabat aquesta primera prova de 25 metres brasa en categoria prebenjamí masculí. Hem canviat de modalitat, estem a la brasa i ha començat a la brasa i ha començat fa un momentet. Passem ara a la prebenjamí femenina, no hi ha tants de canvis, 25 metres brasa, tenim només una baixa, la d'Alba Marc Reverter, i nadaran a aquesta sèrie 19 al carrer número 3 Marc Figueres Estrada de la Mella de Mar, al carrer 4 Daniel Álvarez González també de la Mella de Mar i al carrer 6 Martina Acuña Curto de l'escola Cinta Curto de Tortosa. Estem a la prova de 25 metres brasa en prebenjamí femení, que són los alumnes del cicle inicial de primària. Aquí veiem els tutors de joc fent les últimes comprovacions abans de que comenci esta segona prova de braça que correspon als 25 metres prebenjamí femení.
Estem a la piscina municipal d'Amposta oferint-vos pues, esta trobada de jocs esportius escolars de natació corresponent al curs 2020-2021. Bé, la Martina preparant-se, ara ja ha pres la posició que toca. El tutor de joc li fa les indicacions d'última hora i en seguida començarem ja aquesta prova de 25 metres braça en categoria prebenjament femení. Ara sí, ara va de bo. Tenim sèrie de 9 al carrer número 3 a Marc Figueres de la Milla de Mar, al 4 Daniel Alba també de la Milla i al 6 a la Martina Cunha de l'Escola Cinta Curto de Tortosa. Bé, heu vist una prova molt igualada entre la Daniela Álvarez i la Mar Figueres. La Martina ha arribat una miqueta... Sèrie número 20, nedaran al carrer 2, Adrià Montserrat Juvenil, al 5, Tim Martí Beguda. Carrer 2, Adrià Montserrat Juvenil, carrer 5, Tim Martí Beguda. Passem al Benjamí Masculí, 25 metres braça, on hi ha hagut bastantes baixes. A la sèrie 20 tenim al carrer número 2 a l'Adrià Montserrat Joaní, del patró municipal d'Esport de la Ràpita, i al carrer número 5 al Quim Martí Beguda de la Milla de Mar, també. Veurem si s'imposen una vegada més els nadadors caleros, abans en categoria femenina, però sí que ha sigut així. I ara anem a veure este Benjamí Masculí, hem pujat una categoria d'edat i estem ja al cicle mitjà de primària, els xiquets que tenen 7 i 8 anys. Sí, 7, 8 anys aproximadament. Ja estan a punt de pujar dalt del seu podi, entre cometes, i saltaran a l'aigua per a fer esta prova Benjamí masculina de 25 metres braça. Comentar-vos que això, que estem aquí amb vosaltres gràcies a l'agrupació de consells escolars de les esportius, consells esportius dels Terres de l'Ebre, consell esportiu del Montsià, el Baix Ebre, Terra Alta i Ribera d'Ebre, i l'organització d'avui aquí en posta, com no, a càrrec del consell esportiu del Montsià. Suport també de la Diputació de Tarragona i de la Generalitat de Catalunya a través del seu programa d'esports a l'escola. I ara comença la prova del 25 metres braça Benjamí Masculí. Tenim al carrer número 2 Adrià Montserrat de la Ràpita i al carrer número 5 el Quim Martí de la Mella de Mar. I una vegada més, victòria calera, en aquesta ocasió del Quim Martí davant del ràpiding Adrià Montserrat.
5 metres brasa, Benjamí Femení, sèrie 21, Paula González Palomo, al cadet 3, Maria Margaret Estepa, al 4, Elia Frank Fornós, al 5, Paula González Palomo, al 3, Maria Margaret Estepa, al 4, Elia Frank Fornós, al 5. Bé, anem ara a... Anem ara a la categoria Benjamí Femení, 25 metres brasa, com diem, sèrie 21. Tenim al carrer número 3, nedarà la Paula González Palomo, del Club Natació Sant Carles de la Ràpita. Al carrer 4, Nerea Margalef Estepa, de la Mella de Mar. I al carrer 5, Lia Frank Fornós, de l'Agustí Barberà d'Amposta. Comença ja la prova de 25 metres brasa en la categoria Benjamí Femenina amb la Paula González de la Ràpita al carrer número 3, la Nerea Margalef al carrer número 4 de la Mella de Mar i al carrer número 5 Lia Frank de l'Agustí Barberà. Cronos, canvi de posició, prova de 50 metres brasa, Levi Mascull, nedaran a la sèrie 22, al carrer 2, Marc Soriano, al 3, Gorka Pastor, al 4, Josep Vázquez, al 5, Joan Barceló i al 6, Pol Gazella. De cables que hi porta jo, per casa? Sí. Bé, seguirem ara amb la categoria de Aleví masculí, en concret als 50 metres brasa, on tenim els següents representants als diferents carrers quan està a punt de començar ja la prova. Tenim a la sèrie 22 d'este 50 metres brasa Aleví masculí. Silenci, sisplau. Al moment d'entrar-se la sortida, silenci, sisplau. Tenim al carrer 2 a Marc Soriano Gonzalvo de la Mella de Mar, al carrer 3 a Gorka Pastor Zaragoza de l'Agustí Barberà d'Amposta, al carrer 4 Josep Vázquez Aguilera del Natació Sant Carles de la Ràpita, al 5 Joan Barceló Cruelles de la Ràpita del Patró Municipal d'Esports i al 6 Pol Gaseri Rebull de la Mella de Mar. Recordeu que han d'anar fins al final de la piscina i tornar en esta prova de 50 metres brasa. I en esta ocasió la victòria s'ha anat a la Ràpita, al Patronat Municipal d'Esports, amb el Joan Barceló.
1, Octadín 2, Carte 3, Ariadna, José Arnau, Roger, Carte 4, Roe, Pega, Palau, Carte 5, Berta, Arteola, Doctran, Carte 6, Marta, Acuña, Domingo. I ara farem la sèrie 23 del 50 metres braça a l'Evi femení. Hi ha una baixa i els participants seran al carrer número 1 la Maria Fernández Pascual del Club Natació de Sant Carles de la Ràpita, al número 2 Llum Altadill Poi també del Club Natació de la Ràpita, al 3 Ariadna Consarnau Boyer de l'Ametlla de Mar, al 4 Chloé Verge Talar del Natació Sant Carles de la Ràpita. És el que anava a dir jo, el carrer número 5 Berta Artiola Beltrán de l'Ametlla de Mar i el 6 Marta Acuña Domingo de l'Escola Cinta Curto. Finalment no ha pogut participar a la Vera de Sant Carles de la Ràpita. Cronos de zero. A punt ja, esta prova de 50 metres braça en aleví femení, correspon a la sèrie número 23 d'esta matinal aquí a Sant Carles de la Ràpita, aquí a Amposta, amb això, xiquetes que estan ara mateix en la categoria aleví, per tant estan cursant el cicle superior de primària. Comença la prova de 50 metres braça aleví femení, en què estem veient a la Maria Fernández de la Ràpita al carrer 1, al 2 està Llum també de la Ràpita, al 3 Ariadna de la Milla, al 4 la Chloe Vega de Sant Carles de la Ràpita, de connotació a la carrer 5 Berta Artiola de la Milla i al 6 la Marta Acuña del Cinta Curto. Han girat ja algunes de les nadadores i se dirigeixen cap a l'arribada final. Bé, la nadadora del carrer número 3 és la que ha arribat primer, que és la Ariadna Consarnau Boyer de l'Ametlla de Mar.
17, Fabricat Portera, carter 6, el carter 4, Omar Ballat, i el carter 5, Ariadna Carrivan Palomó. Bé, i ara continuem amb les proves de 100 metres brasa, és l'última prova ja, i s'ha fusionat en categoria masculí i femení, s'ha convertit en la categoria mixta, on competiran un nedador masculí i dos femenines d'esta categoria cadet, corresponent als xiquets del segon cicle de secundària obligatòria, 16, 17 anys, 18 anys. Bé, anem a dir els noms dels que naden. Al carrer número 6 tenim a Vicent Fabregat Lucena, del Patronat Municipal d'Esports de la Ràpita. Al carrer número 4 tenim a Mar Baller Reverter, i al número 5 Ariadna Gavilán Palomo. Estes dos nedadores són del Club Natació Sant Carles de la Ràpita. O sigui que duel ràpitenc, per una part Vicent del Patronat Municipal d'Esports i per l'altra banda la Mar i l'Ariadna del Club Natació Sant Carles de la Ràpita, d'esta categoria cadet femení 100 metres braça. Vicent va prenent avantatge del Patronat Municipal d'Esports de la Ràpita i arribarà en primera posició. I després ha entrat primer la Mar Ballarri Reverter del Club de Natació de Sant Carles de la Ràpita. I la tercera, lògicament, doncs l'Ariadna Gavilán Palomo, també del Club de Sant Carles de la Ràpita, que és la que faltava per arribar en esta prova de 100 metres braça en categoria cadet mixte. Hem participat tant xiques com xics en aquestes dues sèries que han fusionat, tal com han anunciat al començament de la competició, que s'anirien fusionant sèries en funció dels xiquets i xiquetes que a última hora s'han anat donant de baixa en la prova que s'està celebrant avui a Amposta. I ara, si tot va com està previst, hem de canviar de modalitat i hem de passar a la papallona, a la palometa. Sèrie 29, carrer 4, Antonio i Enric Martínez, carrer 5, Pep Callau Palos, 100 metres papallona i cantor masculí. Bé, i ara entrem ja a les proves de palometa, de papallona. El de prova de 50 metres que han anunciat no es farà i s'anirà directament als 100 metres papallona en infantil masculí. És la sèrie 29 i al carrer número 4 nedarà Antonio Llambric Martínez de l'Ametlla de Mar i el número 5 Pep Callao Pardos, que també és de l'Ametlla de Mar. O sigui que aquí tenim, si abans teníem duel ràpidenc, ara tindrem duel de calero entre estos dos nedadors de l'associació o agrupació municipal esportiva de l'Ametlla de Mar. Encara no estan preparats, però en seguida pues, canviem de modalitat i comencem les proves de papallona en categoria infantil masculí. Els xiquets que estan cursant el primer cicle de secundària obligatòria, per tant tenen ara 13-14 anys. Thank you.
Bé, dir-vos que si feu alguna activitat d'esport, pues segur que hi guanyeu, eh? Jo sempre hi guanyo, és el lema de l'esport a l'escola, no? L'esport de valors que organitzen els consells esportius de Catalunya i més en concret aquí l'agrupació territorial de Terres de l'Ebre amb el Baix Ebre, Montsià, Terra Alta i Ribera d'Ebre, que per fi han pogut reprendre aquesta iniciativa i a més amb la novetat d'enguany de podeu veure directe, en directe a través dels vostres televisors intel·ligents, de les vostres tablets o tauletes, com si diu en català, els portàtils, els mòbils, per suposat, aquí teniu aquesta ocasió de veure en directe aquestes proves que s'han reprès i que avui estem des de la piscina municipal d'Amposta oferint-vos aquesta territorial, aquesta primera trobada territorial de natació en què participen clubs i escoles del Baix Ebre i del Montsià. Tenim representació pues, de Tortosa, d'Amposta, de Sant Carles de la Ràpita, avui aquí, de l'Ametlla de Mar, per suposat, avui aquí en este pavelló, en esta magnífica piscina municipal coberta d'Amposta. Recordem, mentrestant, mentre estem fent temps, que participen alumnes de l'Institut d'Escola Agustí Barberà d'Amposta, del Patronat Municipal d'Esport de la Ràpita, del Club Natació Sant Carles de la Ràpita, del Club Natació Tortosa i de l'Agrupació Municipal Esportiva de l'Ametlla de Mar. Així també, des de Tortosa tenim a l'Escola Cinta Curto i a l'Escola de Natació Wind de Tortosa. Però ja ho heu sentit, canvi de plans. Tenim sèrie de prebenjamí masculí 25 metres, Aymane Torval, Cater 2, Àlex Tots, Cater 3, Liu Chiu, Cater 4, Kilian Tots, Cater 5 i Baix Sebastià, Cater 6. Passem els dos. Bé, la prova de papallona a l'Ebi femenina que ja m'ha anunciat la deixarem per a més endavant. Perdó, la prova de papallona infantil masculina, la de l'Ebi femenina hem quedat que no es feia al final. La de 100 metres papallona infantil masculí es farà més endavant i ara se passa a lliures, en concret als 25 metres lliures en categoria prebenjamí masculí, que serà la que veurem d'aquí un momentet quan ja estigui tot aclarit com queden els carrers i com queda la participació. De moment el que podem dir, segons mos ha anunciat Miquel per megafonia, tenim al carrer número 2 Aymane Rarbal de l'Agustí Barberà d'Amposta, al carrer número 3 Aleix Roig Carbó del Patronat Municipal d'Esport de la Ràpita, al 4 Nil Gil Pérez del Club Natació Sant Carles de la Ràpita, al número 5 Kilian Roig Carbó del Patronat Municipal d'Esport de la Ràpita i al carrer número 6 nadarà Ibai Sebastià Torres de l'Agustí Barberà d'Amposta. Això és el que està previst en 25 metres lliures per benjamí masculí, que correspon a la modalitat de crawl, mentre veiem que els xiquets ja es van apropant a les seves posicions. Recordem i d'un moment a l'altre començarà esta sèrie 34. Bé, ara comença la prova de 25 metres lliure per benjamí masculí, modalitat de crawl. Tenim una baixa d'última hora, la que havia de córrer de nadar, al carril número 2, l'Aymane Rarbal, ha sigut baixa. I tenim el número 3, Aleix Roig Carbó, de la Ràpita, el 4, Nil Gil Pérez, de Club Natació Sant Carles, de la Ràpita, el 5, Kilian Roig, del Patronat Municipal d'Esport de la Ràpita, i el número 6, Ibai Sebastià Torres, de l'Agustí Barberà, d'Amposta. S'acaba de dir ara mateix estos 25 metres lliures en categoria prebenjamí masculí. Carter 1,
Seguim ara amb la sèrie 35 d'esta modalitat de crawl, en esta ocasió per Benjamí masculí, també nadaran 25 metres i tenim al carrer número 1 estarà Pol Villar Alucha de l'Agustí Barberà d'Amposta i al número 2 Gorka Sarango Palacios de l'Escola de Natació Wynn, al 3 Nikita Chevenko, al 4 Marc Estefaglo Estefaglo i al carrer 5 Eric Pérez Olteanu. Estos són tots de l'Escola de Natació Wynn de Tortosa. Al carrer número 6 està Unai Borràs Cugat de la Mella de Mar, al 7 nadarà Jan Vallribera Sánchez de l'Escola Natació Wynn de Tortosa i al carrer número 8 s'està preparant ja per a pujar Marc Ginesta Montoriu del Patronat Municipal d'Esports de la Ràpita. Bé, el tutor de joc dialogant amb algun dels nadadors, donant les últimes instruccions abans de començar aquesta modalitat lliure de 25 metres, una nadada a la piscina només. I bueno, aquí estem presenciant canvis d'última hora i sobre la marxa pues estem intentant adaptar també el que tenim previst. Dir-vos també que ens podeu seguir, com dia abans, a través del YouTube dels Consells Esportius de Tarts de l'Ebre i que tenim ja bastantes reproduccions i bastanta gent que ens seguís. Gràcies per la vostra audiència i bueno, ja sabeu que és una cosa en primícia que només podeu viure aquí baix a Tarts de l'Ebre, no? Aquestes proves de natació de base en esta ocasió en directe a través dels vostres dispositius. Estan preparant ja els nadadors per a esta sèrie 35 de Premi Benjamí masculí que estarà a punt de començar d'un moment a l'altre en categoria lliure. Últimes instruccions als nadadors, que uns sortiran des d'una posició i els altres des d'una altra, i el tutor de joc els indica pues, a quin jutge han de fer cas en cada ocasió segons el xulit que sentien. Bé, i ara sí, comença esta prova de natació de crawl per Benjamí masculí, la sèrie 35. Tenim nadant al carrer 1 al Pol Villar del Agustí Barberà, al 2 Gorka Sarango de l'Escola Natació Wynn, al 3 Nikita, al 4 Marc Estefaglio, al 5 Eric Pérez, al 6 Unai Borràs, al 7 Jan Vallribera i al 8 Marc Ginesta. Representació de l'Agustí Barberà d'Amposta, del Wynn de Tortosa, de la Mella de Mar i de la Ràpita. Sèrie 36. Bé, tot seguit seguirem amb proves lliures, tal com estava previst al a la programació. 25 metres lliures, estarem a la categoria prebenjamí femení i serà la sèrie 36 la que es nadarà a continuació.
tenim les, ja als carrers les xiquetes preparades i són les següents. Al carrer 1, Victòria Insaurral de Melgarejo, perdó, de l'Agustí Barberà de Amposta. Al carrer 2, Olaya Ginovar Callau de la Mella de Mar. Al 3, Anna Martí Beguda. Al 4, Alexia Georgiguita. I al 5, Daniela Álvarez González. Totes són de la Mella de Mar. Després tenim al carrer 6, Agoretti Fornós Gallar de l'Agustí Barberà d'Amposta. I al carrer 7, la Martina Cunha Curto de l'escola Cinta Curto de Tortosa. Aquesta és la categoria per benjamí femení, 25 metres lliures de modalitat de crawl. Últimes instruccions del tutor de joc. A punt de començar-se ja aquesta prova de 25 metres lliures des de la piscina municipal d'Amposta amb les xiquetes de cicle inicial d'Amposta, la Mella de Mar i Tortosa. Veiem els primers plans de les participants escoltant els tutors de joc i d'un moment a l'altre pues ja començarà esta prova de 25 metres lliures avui aquí a la piscina municipal d'Amposta. Cronos a zero. Seguim ara en la categoria benjamí masculí, 25 metres lliures, és en concret la sèrie número 37 en què nedaran al carrer 2 Kilian Garcia de l'Escola Natació Guin de Tortosa, al 3 Marc Blanc Otanceala, també del Natació Guin de Tortosa, al número 4 Hugo Palomo Adell del Club Natació Sant Carles de la Ràpita, al carrer 5 Arnau Acuña Domingo de l'Escola Natació Guin, al 6 Adrià Montserrat Joani del Patró Municipal d'Esport de la Ràpita, és baixa Nil de Tortosa.
i a punt ja, després de les revisions i les instruccions corresponents dels tutors de joc, la sèrie 37 dels 25 metres lliures de Benjamí masculí des de la piscina municipal d'Amposta. A punt ja de nadar el Kilian al carrer 2 des de Tortosa, el Marc Blanc també des de Tortosa, al carrer 3, al 4 l'Hugo de Sant Carles de la Ràpita del Club Natació, al 5 l'Arnau Acuña del Guin de Tortosa, al 6 nadarà Adrià Montserrat també de la Ràpita. Recordeu que tot això, que aquests xiquets estiguin aquí, és possible que siguin els Jocs Esportius Escolars de Catalunya, el GEC, el programa de la Generalitat de Catalunya per impulsar els valors i l'esport. Comença ja la sèrie 37 del Benjamí masculí, 25 metres lliures. Hugo Palomo, me pareix a mi que és el que ha arribat en primera posició. Vosaltres ho podreu veure millor perquè com que tenim... Seguim ara amb la categoria Benjamí masculí, 25 metres lliures. Ara passem a la sèrie 38, en què hi ha hagut algunes baixes respecte a la previsió inicial. I tenim al carrer número 2 a Martí Ferri Rodríguez, de l'Ametlla de Mar. Al carrer número 4, al Quim Martí Beguda, també de l'Ametlla de Mar. Al carrer 6, Miquel Albacar Caubet, del Club Natació Tortosa. Al 7, Said Abagat, del Club Natació Tortosa. I al 8, Eduard Justin Bobú, del Club Natació de Sant Carles de la Ràpita. Bé, com veieu en alguna imatge, veieu que els nadadors passen per dintre, que estan preparats per a abandonar la piscina i anar-se'n a la piscina descoberta del costat, on hi ha també uns jardins on allí estan esperant la seva actuació o fent temps per a que acaben els altres. Són les mesures Covid que s'estan aplicant des de primera hora del matí aquí a la piscina municipal d'Amposta, en aquesta represa de les competicions de natació a través del Consell Esportiu Escolar de les Terres de l'Ebre. Cronos a zero, se va a donar la sortida. Comença ja la sèrie 38 d'este Benjamí masculí. Tenim al carrer 2 a Martí de l'Ametlla de Mar, al 4 al Quim també de l'Ametlla, al 6 al Miquel Albacar de Tortosa, al 7 al Said també de Tortosa i al 8 a l'Eduard de Sant Carles de la Ràpita. Club Natació. Set,
Bé, passarem ara a la categoria 25 metres lliures Benjamí femení, és la sèrie 39, hi ha hagut algunes baixes i vos anem a dir les que estan aquí per a on nedaran. Al carrer número 1 tenim a la Mel Altadill Poi del Club de Natació Sant Carles de la Ràpita. Al carrer número 3 tenim a l'Aina Blanc Albero de l'Escola de Natació Wind de Tortosa. Al número 5 tenim a la Paula González Palomo del Club de Natació Sant Carles de la Ràpita. Al carrer 6 la Emma Dalmau Chamorro de Tortosa i també al 7 la Blanca Forgas Monclus, que també és del Club de Natació de Tortosa, igual que la Emma Dalmau. Començarà ja ara mateix esta prova de Benjamí femení amb xiquetes de cicle mitjà de les escoles de Tortosa i clubs de Tortosa i de Tortosa, bàsicament, i de la Ràpita, sí, de Tortosa i de la Ràpita. A punt ja les nedadores i d'aquí un momentet ocuparan els seus carrers i nedaran fins al final de la piscina. Ja estan nedant la Mel al carrer 1 des de la Ràpita, al carrer 3 l'Aina del Natació Wind de Tortosa, al 5 la Paula de Sant Carles de la Ràpita, al 6 l'Emma de Tortosa i també al 7 la Blanca de Tortosa. Tenim ara la sèrie número 40 de la categoria Benjamí femení, 25 metres lliures, on també hi ha hagut canvis respecte a la previsió inicial. I anem a dir les nedadores que finalment participaran avui. Tenim al carrer número 1 a la Lia Frank Fornós de l'Agustí Barberà d'Amposta, al carrer 3 la Marta Alcántara Marías de l'Ametlla de Mar, al carrer 5 tenim a la Mònica Alcántara Marías de l'Ametlla de Mar també, i al carrer 6 tenim a la Nerea Margalef Estepa, que és de l'Ametlla de Mar. Per tant, són baixes avui en esta sèrie 40. Cronos a zero. La Noa, la Clara i la Núria i la Edurne. Lia Frank al carrer 1, Marta Alcántara al 3, Mònica Alcántara al 5 i Nerea Margalef al 6. Bé, confirmats els canvis que vos comentàvem i ara ja preparant-se les quatre nedadores que finalment participaran en esta sèrie 40 del Benjamí femení, són 25 metres lliures en la modalitat de crol. Pugen les nedadores a la seva posició i nedaran fins al final de la piscina esta sèrie 40 de crol, amb la Lia al carrer número 1 de l'Agustí Barberà d'Amposta, al carrer número 3 la Marta Alcántara de l'Ametlla de Mar, al carrer número 5 la Mònica Alcántara també de l'Ametlla i al carrer 6 la Nerea Margalef també de la Cala.
Bé, hem vist que han arribat prou bé les nadadores escaleres, demostrant-vos una vegada més la bona feina que s'està fent des del Patronat d'Esports de la Mella. I tal com heu sentit, deixem les categories lliures que encara no s'han acabat, però tornem, fem un salt cap endarrere, anem a la modalitat de papallona, de palometa, com diem aquí, i reprenem la categoria infantil, que serà mixta. Nadaran dos xiquetes i dos xiquets en aquesta categoria infantil de 100 metres papallona. Nadaran Antonio Llambric Martínez de la Mella de Mar, el Pep Callao Pardos també de la Mella de Mar, i tenim, això sí que vos podem confirmar, els carrers de les xiquetes, que és el carrer 5, la Jana Miguel Blanc de l'Agustí Barberà d'Amposta, i el 6, Núria Pinyol Segarra de la Mella de Mar. Bé, si no vaig errat, el Pep Callao nadarà al carrer 3 i l'Antonio Llambric al carrer 4. Tots són els dos de la Mella de Mar. Categoria infantil fusionada en 100 metres papallona amb representants de la Mella de Mar de l'Agustí Barberà d'Amposta. Tenim al carrer 3 a Pep Callao de la Mella, al carrer 4 Antonio Llambric també de la Mella, al carril 5 tenim a la Jana Miguel de l'Agustí Barberà d'Amposta i al 6 a la Núria Pinyol de la Mella de Mar. Estan a mitjan de la cursa, els 200 metres papallona en categoria infantil, que al final ha sigut mixta. Els falta arribar al fons de la pista i tornar de la piscina i tornar per a veure quina dels quatre participants quedarà dels primers i farà millor temps. I tenim ja l'Antonio Llambric, que ha arribat ja de la Mella de Mar.
i ja estan els dos representants de la Ametlla de Mar masculins que han arribat en esta prova de 100 metres papallona de categoria infantil. També les xiques, per supost, també han acabat la seva cursa, la Jana Miguel Blanc de l'Agustí Barberà d'Amposta i la Núria Pinyol Segarra de l'Ametlla de Mar. Ara arriba la Jana, l'última representant que ens quedava de l'Agustí Barberà d'Amposta, i una vegada més demostrant, pues, bueno, l'equip de l'Ametlla de Mar, pues, la bona preparació que porten, una vegada més obtenint bones marques, bons temps avui aquí a la piscina municipal d'Amposta. Ja tornarem a les modalitats de lliure en categoria cadet. Bé, rectifico, seguim en la categoria papallona. Ja sabeu que estem ja en canvis d'última hora aquí per ajustar les possibles baixes que haguem pogut haver i que els nadadors i nadadors estiguin lo suficientment preparats per afrontar la prova. Ja seguim en 100 metres papallona en cadet femení i juvenil masculí. Evidentment no és la categoria papallona, és la categoria crol, lliures, tal i com havia anunciat en un principi. Metres papallona, les proves que estem nadant ara, estem veient com naden els diferents nadadors cadets i juvenils que els han barrejat en esta
prova de 100 metres papallona. Se va preparant la sèrie 41 de 50 metres lliures a la Vila Escolí. 50 metres lliures a la Vila Escolí. Carrer 1, Joan Grau. Carrer 2, Joan Barceló. Carrer 4, Borja Pastor. Carrer 5, Marc Soriano. Carrer 6, Joan Flors. Carrer 7, Pep Xerolita. Tornem ara sí. Sèrie de 50 metres lliures a la Vila Escolí. Tornem ara sí als 50 metres lliures a la modalitat de Grol, després d'acabar ja les diferents modalitats i categories que havien de papallona. Tenim a la masculí a la sèrie 41 de 50 metres lliures. Bé, 50 metres lliures, a l'EVI masculí, sèrie 41, estan a punt de començar a nedar i els nedadors que està previst que participen, o que estava previst inicialment, és el carrer número 1, Joan Grau Galvé, de l'Escola d'Entració 8 de Tortosa, el número 2, Joan Barceló Cruelles, del Patró Municipal d'Esport de la Ràpita, el 3, Eloi Mestre Bonrat, del de Club d'Entració Tortosa, el carrer 4, Gorka Pastor Saragossa. A 4 estem dient. Bé, ara ens estan donant nos instruccions per megafonia. Carrer 4, Borja Pastor. Carrer 5, Marc Soriano. Carrer 6, Joan Flors. Carrer 7, Pep Xerolita. Bé, repetim. Queda així. El carrer 1, el Joan Grau, de l'Escola d'Entració 8 de Tortosa. El 2, Joan Barceló, de la Ràpita. El 3, Eloi Mestre de Tortosa. El 4, Gorka Pastor, de l'Agustí Barberà d'Amposta. El 5, Marc Soriano, de la Mella de Mar. El 6, Joan Flors Palacios, de l'Agustí Barberà d'Amposta. I el 7, Pep Genovilla Salvat, del Patronat Municipal d'Esports de la Ràpita. Ara estem, hem tornat a la modalitat de lliures, modalitat de crawl, és la categoria de 50 metres a l'EVI masculí. Són els xiquets del cicle superior de primària. Comença aquesta prova de 50 metres, anar i tornar a la piscina municipal d'Amposta. Estem arribant ja al final, molta igualtat al carrer 5 i el carrer 3. La repetició vos aclarirà qui ha arribat primer dels dos, però bueno, el que sí que és veritat és que el carrer 5 corria Marc Soriano de la Mella i el carrer 3 Eloi Mestre de Tortosa. Seguim ara en la categoria l'EVI masculí amb 50 metres lliures i la sèrie 42. Al final els que participaran són el carrer número 1, Leo Vega Talar, del Club Natació Sant Carles de la Ràpita. El 3, Nil Farnós,
Cacho de la Mella de Mar, al 5 Sergi Manuel del Vall dels 45 de Tortosa, al 6 Jacint Bel Arassa de l'Agustí Barberà d'Amposta i al carrer número 8 Josep Vázquez Aguilera de la Club Natació Sant Carles de la Ràpita. Comença aquesta segona sèrie de l'Alevi masculí 50 metres lliures que correspon a la sèrie 42 d'esta matinal a la piscina municipal d'Amposta. Volten ara els nadadors que han arribat en primeres posicions i se dirigeixen ja fins a la recta final de la piscina municipal d'Amposta en esta categoria de alevi masculí. Estem veient que està prenent distància el nadador del carrer número 3, que era Nil Fornós o Farnós Cacho de la Mella de Mar. Una altra vegada els caleros deixant ben alt el pavelló del seu poble, la localitat del Baix Ebre, destacant avui per les seus nadadors i nadadores aquí a la capital del Montsià, Amposta. Seguim des de la piscina municipal d'Amposta, oferim-vos en directe aquestes proves d'avui des de la trobada de natació amb clubs del Montsià i del Baix Ebre. I ja sabeu que tot això és gràcies a l'agrupació territorial de Terres de l'Ebre, dels quatre consells esportius, el del Montsià, Baix Ebre, Terra Alta i Ribera d'Ebre. I a més també contem amb el suport i la col·laboració de la Diputació de Tarragona, el Consell Comarcal del Montsià, la Generalitat de Catalunya també a través del seu programa d'esports a l'escola. Bé, seguim, igual ho heu sentit per megafonia, però ara vos ho expliquem. Cronos a zero. Nosaltres tenim les categories de l'Evi. Prova l'Evi femení de 50 metres. Femení, que s'han fusionat dues sèries, la sèrie 43 i la sèrie 44. I les participants són les següents. Al carrer número 5 tenim a la Jana Fargas Monclús, del Club Natació Tortosa. I després seguim ja a ordre cronològic, o ordre numèric, més ben dit. Al carrer número 1 tenim a la Marta Cunha Domingo de l'escola Cinta Curto de
Tortosa, al carrer número 2 Martina Carmona Mayor del Club Natació Sant Carles de la Ràpita, al carrer 3 Judita Cunha Curto de l'Escola Cinta Curto de Tortosa, al 4 Ona Moreso Faigues del Club Natació Tortosa, al carrer 6 Berta Arnau Pérez del Club Natació Sant Carles de la Ràpita i al 7 l'Ariadna Concernau Boyer de la Mella de Mar. Finalment l'Alejandra de Tortosa no pot participar o no ha pogut vindre avui aquí. Estem, recordem, en la categoria Alevi femení, 50 metres lliures, modalitat de crawl. Comença la cursa, ja sabeu que és arribar al fons de la piscina i torna, 50 metres lliures en la categoria de Alevi femení. Al carrer número 1 tenim a la Marta del Cinta Curto, al 2 a la Martina de la Ràpita, al 3 a la Judit del Cinta Curto, també al 4 a la Ona de Tortosa, al 5 tenim a la Jana també de Tortosa, al 6 a la Berta de la Ràpita i al 7 a la Lienda de la Mella de Mar. Veurem si la Calera també queda en molt bona posició com les seves companyes nadadores a la llar d'este matinal aquí a Amposta. Pues sí, si no m'equivoco i no em falla la vista, crec que ha arribat la nadadora Calera, la Diana, si no la primera dels primers classificades avui. Déu-n'hi-do la preparació a la Mella de Mar, en este poble mariner del Baix Ebre, molt preparades les nadadores i nadadores Caleres. Com sentim per megafonia, repetim i així sabreu també els clubs als que pertanyen. Al carrer número 1, en esta sèrie 45 de la Levi femení, tenim a l'Ariadna Nistor de l'Agustí Barberà d'Amposta, al carrer 2 Sofia Benou de la Llouni de l'Agustí Barberà també d'Amposta, al 3 la Joana Arevals Reverter de la Patrona Municipal d'Esport de la Ràpita, al 4 la Clara Ortega Gilabert del Club Natació Tortosa, al carrer 6 Laia Clua Queralt del Patrona Municipal d'Esport de la Ràpita, al carrer 7 Llum Altadill Poi del Club Natació Sant Carles de la Ràpita i al 8 Dafne Cugat Morales Agustí Barberà d'Amposta. Últimes revisions, instruccions dels tutors de joc i en seguida comença esta prova de 50 metres lliures en l'Evi femení. I si tot va com està previst, doncs hauríem de passar els 100 metres lliures, però ens esperarem a que s'acabi esta prova. Les alevines des de cicle superior, 5è i 6è, d'Amposta, Tortosa i la Ràpita, qui competim avui. Comença aquesta prova d'aleví femení, 50 metres lliures, i perquè estem veient molta igualtat en les primeres posicions, ja s'estan destacant 3 o 4 nadadores en el dia d'avui, quan arriben ja a la meitat del seu recorregut. Atenció, veiem una nadadora ja que s'està destacant pel carril o carrer número 4. Arriba la Clara Ortega Gilabert de la Ràpita. I ara tornem al programa tal com estava previst i passem als 100 metres lliures a la categoria infantil masculí.
Bé, canvis. No siguis el programa que estava previst. Sigui en infantil masculí, com havíem dit, en 100 metres lliures, però les dues sèries que s'havien de fer per separat se faran juntes, la sèrie 46 i 47. I sembla ser que quedarà així. Al carrer número 1, Sergi Beltran Ferreres, del Club Natació Tortosa. Al 2, Mike Alós Salvador. I al 3, Joan Fuster Ferrer. I tots ells són del Club Natació Tortosa. Al 4 estarà l'Eric Braza Torres, de l'Agustí Barberà d'Amposta. Al 5, Pep Callau Pardos, de la Milla de Mar. Al 6, Anuar Enagi Ibáñez, del Club Natació Tortosa. Al 7, Antonio Llambric Martínez, de la Milla de Mar. I al 8, Biel Gras Comí, del Patronat Municipal d'Esports de la Ràpita. Comença esta prova de 100 metres lliures en infantil masculí, fusionant dos categories i ocupant pràcticament tots els carrers, tots els carrils de la piscina municipal d'Amposta. Estem a la meitat d'esta cursa de 100 metres lliures infantil masculí, corrent pel carrer 1, Sergi de Tortosa, el 2, Mike Alós, el 3, Joan Fuster, i el 6, Anuar, tots ells de Tortosa. Però tenim al carrer 4, l'Eric Braza, de l'Agustí Barberà, el 5, el Pep Callau, de la Mella, el 7, l'Antoni, el 6, l'Anuar, de Tortosa, el 7, l'Antonio, de la Mella, i el 8, el Biel, també de la Ràpita. Ja s'han fusionat dues categories més en categoria 100 metres lliures infantil femení, les sèries 48 i 49. Anem a dir totes les que hi ha inscrites, n'hi ha una baixa. En fi, sobre la marxa ens ho anirem confirmant, o segurament per megafonia ens ho diran. Al carrer número 4 correrà nadarà William Zioboil, de l'Agustí Barberà d'Amposta. I després tenim les següents participants: la Núria Pinyol Segarra, de la Mella de Mar, al carrer 1, al carrer 2 la Paula Caballé Domingo, al carrer 3 Marra Drobé Sánchez, de la Ràpita, al 4, pendent de confirmació, la Laia Pons Meléndez, de l'Agustí Barberà d'Amposta, al 5, Paula Olivan Seoane, de Tortosa, al 6, la Núria Mas Forés, també de Tortosa, al 7, carrer 7, Jana Miguel Blanc, de l'Agustí Barberà d'Amposta, i al 8, l'Edels Messegué Benet, de Tortosa. Infantil femení, 100 metres lliures.
meitat del recorregut per a les primeres nedadores que arriben en esta prova infantil femenina de 100 metres lliures. Encara es quedarà tornar des del fons de la piscina fins al lloc de sortida i allà abans ja podrem saber quines s'han quedat en les primeres posicions en esta categoria infantil femenina de 100 metres lliures. La nadadora del carrer número 1, si no he vist malament, és la que ha quedat en primera posició. I bueno, ja no cal que vos digui d'on és, no? És de l'Ametlla de Mar, la Núria Pinyol Segarra. Una vegada més, gran paper avui de les nadadores caleres i nadadors aquí a Amposta. Van arribar la resta de nadadors, de nadadores més ressegades en esta categoria infantil femenina, en què s'han fusionat dos sèries, la 48 i la 49. I estem ja arribant a la part final de la competició este matí a Amposta. La categoria que ha de explicar el primer català és el juntament. El cartet 3, Barba Llarro de Mercè. El cartet 5, Jason Esteban Díaz Valencia. Cartet 3, Barba Llarro Ballarri de Mercè. Cartet 5, Jason Esteban Díaz Valencia. Pues tenim una altra fusió, en este cas en la categoria cadet, també 100 metres lliures, crol, en què participen la representant, un representant masculí i un de femení, que en concret serà el carrer número 3, nedarà Marc Baller Reverté, del Club Natació Sant Carles de la Ràpita, i el carrer número 5, Jason Esteban Díaz València, del Club Natació Tortosa. Cronos a zero. Bé, comença esta cursa de 100 metres lliures en dos únics representants, que són la Mar Ballerri Reverté, del Club de Natació Sant Carles de la Ràpita, i també el Jason Esteban Díaz de la Tortosa. Estan nedant ella pel 3, pel carrer 3, i ell, Jason, pel carrer número 5. Estan els dos nedant d'una manera prou igualada i bueno, haurem d'esperar a veure esta segona part de la cursa si algun dels dos pren una miqueta més d'avantatge.
I ara passem a la categoria juvenil masculí. Canviem de categoria, seguim en la modalitat de lliure crol, 100 metres lliures. Tenim 4 participants: al carrer número 3, Jordi Enamorado Carmona, de la Mella de Mar; al 4, Aitor Boyar Farnós; i al 5, Víctor Jiménez Callao, també tots ells de la Mella de Mar. I també tenim al carrer número 6 el Marc Requena Ros, del Patronat Municipal d'Esports de la Ràpita. 100 metres lliure juvenil masculí se correspon a la sèrie 52. Recordeu que ja són els més grans de tots els participants, els que ja tenen 16, 17, 18 anys i que estan cursant el batxillerat i els cicles formatius. A punt de començar la cursa. Comença ja, 100 metres lliures juvenil masculí. Tenim al carrer 3, Jordi Enamorado, de la Mella; al carrer 4, Aitor Boyer, també del mateix poble; al 5, Víctor Jiménez, de la Mella de Mar; i al 6, del Mar Requena, de la Ràpita. Primera arribada a la línia de sortida, ara han d'anar fins al fons i tornar. També com la competició anterior de cadet, doncs també s'està presentant bastant igualada esta prova de juvenil masculí. Bé, el nadador número 4, del carrer número 4, més ben dit, l'Aitor Boyer, de la Mella de Mar, és el que ha quedat en primera posició. Una vegada més, estem veient una àmplia representació i bons temps dels caleros. Prova 53, 100 metres lliure, juvenil femení. Cadet 4, Maria Chavarriaga Pérez. Cadet 5, Maria Fabregat Bujera. Se preparen els relleus 4x25 per Benjamí i 4x25 Benjamí. I després del juvenil masculí toca ara el juvenil femení, amb dos participants, que són dos Maries. Al carrer número 4, la Maria Chavarria Pérez, del Club d'Atenció Tortosa, i al carrer número 5, la Maria Fabregat Lucena, del Patronat Municipal d'Esports de la Ràpita. Pugen al seu lloc i a punt ja per a saltar a la piscina i comença la prova. Ara comencen les dos, la Maria Chavarria al carrer número 4 de Tortosa i la Maria Fabregat al carrer número 5 de la Ràpita. Ja encara en la segona part de la seva cursa, de dos nadadores, la tortosina Maria Chavarria i la repetenca Maria Fabregat. Al carrer número 4 està Chavarria i al número 5 Fabregat. Està prenent molt avantatge Maria Fabregat Lucena, de Sant Carles de la Ràpita, del Patronat Municipal d'Esports, que arribarà en primer lloc destacada, imposant-se a la seva rival d'avui, la Maria Chavarria Pérez, del Club Natació Tortosa. Esta és la prova de juvenil femení, 100 metres lliures, i ara ja passarem a lo que són les proves per equips.
a punt de començar ja una altra prova. Entrem ja les proves en grup per equips, i en concret començarem per la relleus 4x25, els més xicotets, pre-Benjamí, ho acabem de sentir, xic-xica, el carrer número 4, Ame de la Mella de Mar, el carrer número 5, i... Sí, és pre-Benjamí. És l'Institut Escola Agustí Barberà, categoria pre-Benjamí, relleus 4x25, carrer 4, Ame de la Mella de Mar, carrer 5, Agustí Barberà d'Amposta. I a punt per començar esta prova de relleus pre-Benjamí 4x25, competint la Mella de Mar i l'Agustí Barberà d'Amposta, l'Institut Escola d'aquí de la ciutat des d'on estem transmetent avui, la capital del Montsià, Amposta. Els equips de la Mella de Mar i de l'Agustí Barberà, que comencen ja aquestes relleus de 4x25 corresponent a la sèrie 54. Estos xiquets de cicle inicial de 6 i 7 anys competint avui aquí a Amposta, iniciant les competicions per equips. Ja pràcticament a punt d'acabar esta transmissió, encara mos queden algunes proves, ja mitja dotzena mal comptada, i bé, dir-vos també que això arriba gràcies als consells esportius de les Terres de l'Ebre, l'agrupació de territorial, i també, com no, del Consell Esportiu del Montsià, que se'n cuida d'organitzar aquesta matinal d'avui juntament amb l'Ajuntament d'Amposta i també amb els clubs participants, que és molt important la seva presència i la seva col·laboració en el dia d'avui per a tornar poquet a poquet a la normalitat i demostrar allò de que l'esport és segur. Bé, al fons de la piscina veiem el Marc Farnós, que és un dels preparadors de l'Agustí Barberà, que també és el regidor d'esports de l'Ajuntament d'Amposta, que hem parlat amb ell només començar la transmissió poc abans de les 10 del matí, quan encara estaven escalfant els nadadors i nadadores, i ens explicava, doncs, això, tot el protocol Covid que s'ha hagut de seguir, la presa de temperatura, el lliurament de trofeus al començament del... a mesura que anaven arribant els participants, i també després, doncs, que només poden accedir nadadors, nadadores i tècnics i tècniques aquí al que és el recinte de la piscina municipal d'Amposta. Després la sortida se fa a la piscina descoberta annexa i als jardins que hi ha aquí al pavelló, a la piscina més ben dit. Recordeu que esteu veient la prova de relleu 4x25 pre-Benjamí amb el carrer 4 a la Mella de Mar i el carrer 5 Agustí Barberà.
Bé, i tot seguit tindrà lloc la cursa de relleus 4x25 corresponent a la categoria Benjamí, és la sèrie 55, on al final participaran al carrer número 2 el Club Natació Sant Carles de la Ràpita, el 3 la Mella de Mar i el 4 l'Escola Natació Wind Tortosa. Finalment no participen en aquesta cursa de relleus 4x25 el Club Natació Tortosa i l'Institut Escola Agustí Barberà d'Amposta. Verificant les llicències i totes les coses d'última hora a peu de piscina, els diferents tutors de joc i també els tècnics i preparadors i preparadores físiques dels diferents equips que participaran ara en esta cursa Benjamí de relleus 4x25 per als alumnes de cicle mitjà de primària, els que tenen pues, 8 i 9 anys, que estan ja preparant-se per a iniciar esta segona cursa de relleus, que és en la categoria de Benjamí. Comença ja esta cursa de relleus de categoria pre-Benjamí, alumnes en categoria Benjamí, vull dir alumnes de cicle mitjà, 4x25 equips participants. Al carrer 2 tenim els nadadors de Sant Carles de la Ràpita i nadadores, el 3 els de la Mella de Mar i el 4 els de Tortosa. Acabant-se ja esta prova de Benjamí de relleus 4x25 que us acabem de fer des de la piscina municipal d'Amposta en directe quan són 3:15 de la tarda, 12:45, i ara ens faltaran encara 3 proves de relleus si tot va com està previst.
i seguirem amb la cursa de relleus 4x25 en la categoria Alevi. Ja passem a cicle superior de primària amb xiquets que competeixen i xiquetes amb el Club Natació Sant Carles de la Ràpita, nadaran pel carrer 3. Al carrer 4 tindrem a l'Institut d'Escola Agustí Barberà d'Amposta, al carrer 5 el Patronat Municipal d'Esport de la Ràpita, i al carrer 6 la Club Natació Tortosa. Estos són els 4 participants en aquest relleu 4x25 a Levi. La Ràpita, Amposta i Tortosa. Ara veurem la rivalitat entre l'equip del Club Natació Sant Carles de la Ràpita i el Patronat Municipal d'Esport Rapitenc. I també, com no, una altra rivalitat entre una escola d'Amposta i un Club Natació de Tortosa. Ampostins contra tortosins i rapitencs entre si, per dir-ho així. Per fer una miqueta de broma en este matí que portem aquí des de les 9 del matí, retransmetent aquestes proves de natació des d'Amposta. Molt a gust de poder tornar a veure natació en altres comarques després de la pandèmia o de les mesures Covid, que també se segueixen aplicant. Per cert, començarà la prova d'aquí un momentet. Ja comença, relleus 4x25 a Levi amb la Comunitat Sant Carles de la Ràpita, l'Agustí Barberà d'Amposta, el Patró Municipal d'Esport de la Ràpita i el Club Natació Tortosa. Carrers 3 per al Club Natació, 4 per a l'Agustí Barberà, 5 per a la Ràpita, Patró Municipal, i 6 per al Club Natació Tortosa. Déu-n'hi-do, els relleus ràpids els que ens van oferint els tornadors de la Ràpita, de l'Agustí Barberà d'Amposta, del Patronat Municipal Ràpitenc i també el Club Natació de Tortosa. Molt bona intervenció, molt bona participació de tots els tornadors i nadadores en este matí d'avui aquí en esta cursa de relleus 4x25, categoria Alevi, xiquets de 11 i 12 anys. Cursa emocional que acabem de veure a través del canal de YouTube del Consell Esportiu de Terres de l'Ebre, que sabeu que podeu seguir les nostres transmissions pràcticament cada cap de setmana aquí en este canal. Ja sabeu que heu de demanar l'enllaç o que vol passar els vostres tècnics i els vostres representants de cada entitat en la que esteu inscrits. A tot això, mentrestant, vos comentem que totes aquestes proves formen part dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya i que els destinataris dels Jocs Esportius són els infants, adolescents i joves de Catalunya des de primer de primària fins a final d'educació secundària postobligatòria, com estem veient este matí aquí a Amposta. Abans d'aquestes edats només podran preveure activitats de pràctica i iniciació de competició. Bé, i l'última cursa del matí és també una fusió de dues categories, en concret de la infantil i de la cadet, en relleus 4x50. Repetim els carrers per si no han quedat clar. El carrer número 4 i el carrer número 5 competiran els d'infantil i el carrer número 7 el Tortosa de cadet. Això queda així, aquesta última cursa de relleus 4x50.
carrer número 4, Club Natació Tortosa Infantil, i al carrer número 5, Club Natació Tortosa A, també infantil. I el relleu 4 i el carrer número 7 serà l'equip cadet del Club Natació Tortosa el que nadarà. En marxa ja està l'última cursa del matí de relleus 4x50 infantil i cadet fusionants al carrer 4, la Comunicació Tortosa, i al carrer 5, la Comunicació Tortosa A infantil. Els cadets han de nedar al carrer 7 i són de Comunicació Tortosa. Els infantils són els xiquets del primer cicle de secundària obligatòria i els cadets són els del segon cicle de la ESO. Última cursa del matí aquí a la piscina municipal d'Amposta. Estem assistint a la cursa de relleus 4x50 en categories infantil i cadet fusionada amb la participació de les dues categories del Club Natació Tortosa. Com heu vist durant este matí, hem vist aquí clubs de natació tant i escoles tant del Montsià com del Baix Ebre. Bé, doncs nosaltres també posem el punt final a aquesta connexió d'avui. Des de poc abans de les 10 del matí hem començat parlant amb el regidor d'Esport de l'Ajuntament d'Amposta, amb el Marc Farnós, i després oferim totes les proves, totes les sèries individuals i relleus que heu pogut veure al llarg del matí. Gràcies a l'organització del Consell Esportiu del Montsià i més en concret dins d'esta agrupació de Consells Esportius de les Terres de l'Ebre. Ja ho sabeu, primera trobada territorial de natació Terres de l'Ebre, vos sabeu l'hem oferit avui en directe, tornarem en una propera ocasió. Moltes gràcies per la vostra atenció i que acabeu de passar un bon diumenge.